Encara és molt d'hora per fer balanços, però el que és segur és que des de dins del vestidor l'arribada de Lewis Barton ha servit com a injecció d'oxigen. El xec ha portat molts intangibles en el joc, però sobretot el que ha fet és pinya. I ha anat parlant amb tots els jugadors individualment per intentar que tothom faci també un salt endavant. Perquè sabem, per part del club i per part meva, el que és capaç de fer. A la pista, doncs, és un jugador que pot doblar les posicions i, per altra banda, l'aspecte més positiu, com deia sempre, de que arriba a un lloc que ja ha estat. I una de les feines que vam parlar o de la que volíem era un jugador que també expressés i ajudés amb el dia a dia i el que és la competició i fer vestidor, no? Com a experiència, i amb aquest aspecte sí que jo crec que és un valor afegit que ens ajuda molt. L'equip s'ha tornat a entrenar, pensant que la victòria a la pista d'Estudiantes no quedi en una simple anècdota i dissabte a Fontlabrada es pugui certificar el canvi de tendència en els partits de domicili.